És un procediment que per nosaltres en el sector és bàsic. Nosaltres, a part, estem molt vinculats en el dia a dia de les empreses contractadores, és a dir, que estem molt en el dia a dia i sabem lo important que és que totes les persones estiguin acreditades, que puguin estar dintre del ROPEC, perquè si no se'ns fa molt difícil la contractació. Si les persones no poden fer el procés d'acreditació de competències, doncs evidentment són persones que si es volen dedicar a això han de fer una formació formal, ja sigui un grau, ja sigui un cicle, no? Que això també suposa un període de temps llarg. Com que venien a través de les empreses, un canal molt ràpid era comunicar directament amb els directors, els coordinadors de les pròpies empreses. I és veritat que aquest vincle ha fet que aquestes gestions fossin molt més àgils. Jo crec que la possibilitat que se'ls dona a les entitats de formar part d'aquest procés d'acreditació massiu és molt important, per el que et deia, primer, perquè controlem els timings, sabem quan comencen i podem tenir aquest contacte per saber com està anant. Quan tinc treballadors que vull que facin altres competències, que sàpiguen que aquestes persones poden tornar a fer un procés d'acreditació per ampliar aquestes competències. Per les persones que no superen les qualificacions professionals, des de l'empresa se'ls dona un pla formatiu de formació continuada i que puguin participar de nou en un altre procés quan ja tinguin tota la base, no? I la formació amb el que els hi ha mancat. El fet d'acompanyar les persones candidates, o en aquest cas treballadors, a través de l'assessorament i l'avaluació és gratificant perquè senzillament són persones que, en aquest cas, porten molt de temps treballant, que han pogut ampliar gràcies a aquest procés el seu perfil. Això els portarà a poder treballar més hores i tenir millor qualificació dintre de les companyies, de les empreses. En el moment de l'avaluació, en el meu cas, en aquesta última acreditació, hem fet servir la videotrucada, on a través de les diferents simulacions de situacions o preguntes de tipus test o desenvolupament una mica més enllà, n'hi ha hagut suficient. Si hi ha alguna persona que no s'ha acreditat i, òbviament, li cal fer-ho per poder treballar legalment, tenir una ampliació del seu número de ROPEC o un ROPEC, per descomptat, el meu missatge serà sempre que ho faci com una via que al final li reporta amb ell un reconeixement acadèmic i d'una millor qualificació professional. El fet que tinguem persones que tenen experiència professional amb una de les famílies que puguin ampliar el seu ventall o que tinguem voluntaris, tot això fa que l'acreditació de competències sigui la via més ràpida dintre del temps que pren, però la més ràpida, solvent i acreditada per poder inserir-se al mercat laboral i que nosaltres, com a empleadors, els puguem contractar. Hem d'acreditar, normalment a la gent que no tenim una formació com pot ser un grau superior o una universitat, hem d'acreditar la formació que hem tingut, l'experiència per poder exercir la professió. M'he acreditat de dues, una és la condicionament físic amb suport musical i l'altra amb entrenament en sala polivalent. Ho vam fer de forma telemàtica i vam començar que tot estigués en regla, que tinguessis les hores treballades, l'experiència, també el tema de la titulació. I després, a partir d'aquí, un qüestionari que ens tenen que avaluar a partir del qüestionari i finalment em van fer una entrevista de com és el dia a dia, quin és el procés que utilitzes, les eines. Tindre l'acreditació el que m'ajuda és poder entrar dintre del Consell Català de l'Esport per poder-me registrar i és que et dona més oportunitats de feina si vols marxar a algun altre lloc, vull dir, sobretot aquí a Catalunya. Perquè em va entrevistar i em va portar el procés molt latent, sempre en contacte i es van fer sentir molt còmode perquè el procés fos molt més lleuger i que no es poguéssim nerviosos. Abans no ho necessitaves, clar, quan va canviar la llei el bo que tenia és que la gent que ja estava treballant en aquest sector, que portava molts anys i que a nivell de professionalitat tenia molta experiència, perquè no simplement és formació, que és el primari, però l'experiència és el més important, perquè al final és la posada en marxa a la vida real. L'acreditació no és només perquè puguin accedir al ROPEC, que evidentment que sí, sinó perquè, i el més important jo crec, per aquestes persones és que sàpiguen que una vegada tu tens el certificat que et permet accedir al ROPEC, amb aquest certificat tu pots demanar una convalidació i d'aquesta forma obtenir una titulació oficial.